Miramientos de Javier Marías. No és un llibre imprescindible ni és una gran obra de la literatura universal. No és una obra que si no llegim doncs anem mancats d'alguna cosa. Però sí que és un llibre curiós, és un llibre força curiós. La gènesi d'aquest llibre neix arran de que un amic de Javier Marías li demana una col·laboració amb una revista que està a punt d'editar. Llavors Javier Marías, en lloc de fer uns articles com se solen fer habitualment, doncs ell el que proposa és, i ens proposa alhora, és a través de les fotografies de diferents escriptors espanyols i llatinoamericans, doncs reflectir les impressions que li causen aquestes fotografies. I hem de prendre'ns-ho així, com que són les impressions que té Javier Marías que aquestes fotografies li proporcionen. Trobem un ventall força curiós d'escriptors. Aquí trobem, per exemple, un jove, Borges, i aquí trobem el Borges de sempre. Bé, la gràcia d'aquest llibre rau en el bon ofici de Javier Marías. Realment, Javier Marías escriu molt bé. I els comentaris que fa són força aguts. Quan nosaltres, després d'haver llegit els seus comentaris, tornem a remirar la fotografia, doncs ens n'adonem que hi ha coses que se'ns han escapat, no? Vull dir, bueno, això és el bon ofici d'ell, no? I després se suposa que també li paguen perquè se miri bé la fotografia. Però bé, en tot cas, a l'hora de reflectir-ho literàriament, realment ho fa molt bé. Vull dir, escriu molt bé, d'una manera molt, molt entenedora, però alhora no exempta d'una qualitat. Vull dir que està molt bé. Aquí trobem a Juan Benet, hem vist a Valle Inclán, al Borges, i a Juan Benet, també trobem a Fernando Sabater, Horacio Quiroga, Luis Cernuda, Eduardo Mendoza, i trobem també una senyora. Aquí, per exemple, trobem a un joveníssim, Pablo Neruda, que com ens diu Javier Marías, en aquí probablement encara es deia Naftali Reyes. Bé, doncs com els deia, trobem una senyora que és Victoria Ocampo, és l'única dona, però això ja hem d'estar habituats, i aquí trobem a Victoria Ocampo. Això representa una exposició a París. Victoria Ocampo és aquesta senyora que trobem aquí. I aquest personatge central vestit de blanc tan portentós és Rabindranath Tagore. Bé, és una exposició a París i el que assenyala Javier Marías és l'elegància amb la qual Victoria Ocampo doncs està mirant el fulletó i no es deixa aclaparar ni intimidar per la presència tan rotunda de Rabindranath Tagore, que en el moment d'estar feta aquesta fotografia ja era un escriptor força reconegut. Bé, el llibre realment val la pena, però jo no els recomanaria en cap moment que se'l compressin. Dubto que el trobin, perquè aquest és una edició del Círculo de Lectores de l'any 1998. Per tant, a les llibreries potser el trobaran en una altra edició, però bueno, si el volen tenir a la seva biblioteca, doncs està clar que poden mirar de comprar-se'l. Però jo de vostès, com a regla general, sempre traduiria els llibres de la biblioteca pública o el llegiria a la biblioteca, perquè si després el llibre no ens agrada, no hem fet una despesa que potser no calia. Aquest és el cas. És un llibre que és molt recomanable per a l'estiu, té 27 pàgines, es llegeix en una tarda, hi ha força fotografies i a més, com poden comprovar, doncs la lletra és gran, hi ha molt d'espai i per tant en una tarda ens el podem llegir. Una d'aquestes tardes tan caloroses i inaguantables
en què no tenim esma ni per dir, ni per sortir, ni per fer res. I per tant només ens ve de gust jeure amb un bon llibre i si pot ser a la fresca i que corri aire. I aquest indubtablement és un llibre idoni per ara aquestes dates. Bé, no cal comentar res més, l'únic que el llibre realment doncs, s'ho val. Vull dir, Javier Marías és un bon escriptor, escriu bé, bueno, jo no crec que descobreixi res perquè molts de vostès possiblement ja han llegit llibres d'ell i en aquest cas doncs, no ens decep. Vull dir, realment doncs, està molt ben escrit. I bé, doncs fins aviat.